Aquest diumenge, Sant Julià de Vilatorta s'omplirà de cultura popular i tradicional amb l'aplec caramellaire del Roser. Aquesta és una trobada de cantaires de les més importants de tot Catalunya i durant tota la jornada hi haurà un munt d'activitats relacionades amb aquesta tradició a tot el poble. Diumenge de Pasqua ja es va celebrar el passant de les caramelles que va recórrer els carrers del poble. Aquest cap de setmana, doncs, l'aplec servirà per tancar l'activitat caramellaire de Pasqua fins l'any vinent. Per obrir boca, tots els participants de les diferents colles caramellaires citades a Sant Julià es trobaran a la plaça de l'Ajuntament per fer l'esmorzar de germanor i a partir d'aquí s'iniciarà el tomb caramellaire pels carrers del poble fins a tornar a la plaça Major. L'inici del recorregut serà, com sempre, un dels moments àlgids, ja que les caramelles del Roser obriran la volta amb el camp dels goigs del Roser, un dels temes més esperats i més bonics de la trobada. Un cop tornin a la plaça Major, les colles tornaran a cantar i arrodoniran la jornada amb un dinar de germanor. Aquest any a l'aplec caramellaire hi participaran fins a 8 colles caramellaires, 3 d'elles locals de Sant Julià, però també n'hi haurà de Ripollet, de les Planes d'Hostoles, de la Llacuna i també de Tuïr, a la Catalunya Nord. Des de l'organització esperen que sigui una jornada molt concorreguda i estan convençuts que el poble s'omplirà de visitants per viure una jornada tan singular.